Tenies 4? Bé, avant, quan vulguis. Bé, bona nit a totes i tots de nou. Des de Reiniciem Canals hem dit en diferents plenaris que hi havia una necessitat d'informació pel que fa a la intervenció que Adif anava a fer a la població veïna d'Alcúdia. Doncs bé, durant el temps que han durat les obres no hi ha hagut informació per part del nostre Ajuntament i a més ens trobem que ara, una volta acabades les obres, hi ha una reunió per valorar la possibilitat de construir una rotonda que, com ens va dir a una reunió privada al regidor d'Urbanisme, no donava temps de fer ara. Pot ser si s'hagueren posat amb el tema abans, com nosaltres ja els vam avisar, s'haguera arribat a temps. Pot ser si haguérem assumit que també ens afectava a nosaltres des dels inicis, s'haguera arribat a temps i s'haguera pogut treballar conjuntament amb Alcúdia. Pot ser no era un problema sols d'Alcúdia, com ens deien. Com és evident, són unes obres que ens afecten a les dues poblacions, com es demostra en la presència del nostre actual alcalde en les fotos de la inauguració. Per tant, demanem previsió en el treball. Si ens agrada estar a la foto, que ens agrada també treballar amb temps i previsió. Bé, no entraré a respondre tot el prec perquè sabeu que no tinc cap inconvenient en convertir este prec en una dació de comptes i en la pròxima comissió donar comptes, perquè crec que haguem d'estar davant d'una felicitació i no d'una altra cosa en aquest tema. Discrepe, però bueno.